Bona nit, benvingudes i benvinguts a la primera projecció del 22 Festival Internacional de Curtmetratges de Vinaròs Agustí Comes. Moltíssimes gràcies a tothom per estar un any més al nostre costat i quin goig veure una altra vegada la plaça plena de gent. Moltíssimes gràcies, de veritat. Ens agrada el cine, cap de fer. Com tots els anys, hem començat amb els 12 tràilers dels curts finalistes que participen en guany per optar al Premi del Públic i al Premi del Jurat. A més dels que veurem a la Macedònia, que com ja sabeu és la secció fora de concurs. La Fundació Caixa Vinaròs, organitzadora del festival, i les persones integrants del jurat, agraïm un any més al nostre company Manolo Mesa, que cada any ens sorprèn amb una animació. S'està morint de vergonya, però bueno. També està per aquí l'altre company, Joan Bautista Domènech, que ens ha fet aquesta música que acompanya tots els anys el festival i és única i exclusivament per a nosaltres. Allà on estigues, perquè els focos no et veig, gràcies, Joan Bautista Domènech. I també a Jorge Félix, no està, és l'artista cubà que cada any ens fa el cartell i per descomptat a l'Ajuntament de Vinaròs, col·laborador imprescindible d'aquest festival. Hola, mare. Cada any tenim una persona aliena a l'organització del festival que és qui exerceix la presidència del jurat. Avui aquesta persona és l'actor Àngel Fibols. Us recordem que ja ens va visitar per recollir el premi del jurat. Aquí des del Vinaròs Arena hi ha unes caixes on podeu dipositar els vostres vots a les tiretes que teniu, que us vam donar quan vau agafar la invitació. Hi ha un fotograma de cadascun dels curts projectats aquesta nit. En podeu votar un, dos, tres, quatre o no cap si no vos agrada cap.